L'amor. Quan el pare vivia, vam començar a tenir gallines. Els vaig posar nom. Una es deia Pèctor. De les altres ja no me'n recordo, perquè em vaig anar fent gran i les vaig deixar de batejar. Vaig plorar la primera vegada que, en arribar a casa, al vespre, una de les gallines havia desaparegut. Quan ens mengem els animals, em deia la mare, ens assemblem més a ells. Tu seràs l'únic de nosaltres que no agafarà cara de Pèctor. Em mirava al mirall i somreia. Les estimava en silenci, a distància. Les rentava cada 2 dies. Recollia les plomes que els queien i les guardava en una caixa. Els llimava al bec perquè no es foradessin la pell quan es rascaven. La Clarís va ser la darrera gallina que vaig estimar. Quan la teníem a taula, sense gana, la vaig devorar, resant. Amb cada mossegada la sentia una mica més a prop de mi. Em sentia una mica més a prop d'ella. Oh, senyor, allò sí que era trobar-se. Mirava els ulls del pare, que agafava les cuixes amb els dits i escampava la llengua per la pell rostida i sentia el torrent de la gelosia que em pujava ventre amunt, contra la bilis. La volia només per mi. Amb els anys, la mare em deia que de la Clarís només me n'havia quedat la veu tan aguda. I també el moure les mans i els braços sense parar, com si fossin ales. I també la mirada, sospitosa, sobre totes les coses. Estimat Boris, com et trobes? Jo bé, però tota hora penso en el moment que tindré per escriure't i poder-te explicar què faig i com em va tot. I avui, per exemple, és dimarts, però sembla que fa una setmana que va ser diumenge, i no. La mare diu abans d'ahir, i jo penso, ai, que no pot ser que abans d'ahir fos diumenge, però sí, ho va ser. I el temps em passa així, com un mapa sense coordenades. I entre tants desconcerts i malentesos del cervell, se n'hi sumen d'altres, i de sobte he començat a confondre fins a l'absurd 2 paraules, tu i jo. I això, ja ho sé, és d'aquest anar donant voltes cada moment al mateix. I potser ja m'aniria bé sortir i treballar a l'hort o en el riu i banyar-m'hi i no capficar-me sempre amb les mateixes coses. Però no en sé més. T'explicaré que avui he tornat a veure el llop, estès al jardí, tranquil. Platejava sota la llum de la lluna que enfocava l'herba, i l'herba era tendra com mai, i semblava, a la vegada, una estesa d'agulles brillants que s'escampava pel tros. Els ulls eren de vidre, i m'hi veia convex a l'iris. El cap immens i el cos allargat i corb. I no hi era sol. L'acompanyava un anyell flonjo, rodó, que descansava el cap al seu ventre. Hi ha anyells al bosc, Boris, que es deuen haver escapat d'alguna granja i han arribat fins aquí. El llop treia la llengua i la hi arrossegava pel front, li repassava els ulls i els netejava de lleganyes. Després li resseguia les orelles i se sentia un soroll de buit quan la hi entaforava dins. I aleshores el llop tancava els ulls i li feia el mateix a l'altra orella. L'anyell respirava a poc, li creixia la panxa i s'empetitia, a un ritme que s'ha allargat estable durant les hores que els he estat mirant. Només en alguns moments el llop es movia i l'anyell l'entenia, perquè s'aixecava primer i el llop escargolava buscant-se la cua amb 3 o 4 voltes i tornava a jeure. L'anyell, mentrestant, el mirava impassible i quan el llop s'havia estès altra vegada, tornava a enfonsar-se al seu pit. Tot com si li digués: «Firma la meva mort amb les teves dents». Demà t'escriuré més. Et penso, Boris. A tu et va voler el teu nom i tu el vas escollir. I amb la navalleta en l'aire, com un heroi d'un mite antic, perseguit pel patetisme que el condueix cap a un final poc memorable, m'he trobat dins del bosc. El silenci s'ha adormit dins meu i la vastitud m'ha calmat. D'on ve aquesta son? El món és immens, grandiós, amb fruits foscos i rugosos que pengen dels arbres i mosquits de la mida d'una nou que m'orbiten les cames. El mal del món ja està fet. Les paraules s'han espessit al cap. Les roques, esquitxades per flors que es podreixen resinoses i s'assequen com fòssils en la superfície. El cor m'ha bategat als ulls. El formigueig a les mans.
I he vist els ulls, també, de les bèsties que s'amaguen rere les mates. Una foscor impacient i centenars de punts lluminosos constel·lats entre les falgueres. La cruesa de l'univers és tranquil·la, i els animals m'escolten, i jo els escolto a ells. Els mapes. Havia estat un viatge cap avall, cap a un centre que no sabíem on quedava. Com si la muntanya apuntés al nucli de la Terra en comptes d'erigir-se alta cap al cel. No havíem avançat sols. Ho havíem fet amb milers de persones que transitaven amb nosaltres, des de llocs tan distints i llunyans, amb idiomes tan iguals i diferents del nostre, i que buscaven alhora el mateix pinyol. En el fons, en alguns moments, havíem descobert una aigua que ens sanava, però que també ens desfeia el tou dels dits i ens tornava flonjos, dèbils. El lloc més profund, més enllà del sotabosc, de la molsa, dels cucs de terra humida, de l'humus podrit, de la roca mare, de les mines, de les bosses de petroli, del magma sòlid i del magma líquid, del centre espès de la terra, creia que hi trobaria una forma nova d'estimar. Un full amb els passos a seguir, amb els detalls precisos de la instrucció, sense errors, ni falles, ni paraules desconegudes. Deixar enrere el món d'ahir havia estat el més fàcil. I enmig de tants perills, encara quedava una cosa. Jo? El tel. Un esclat de llum. D'entre les parets de formigó massís revestides de blanc i protegides per una armadura de ferro. Un esclat de llum d'entre un mur infranquejable, per res que no fos una força desconeguda, mítica, que no s'havia vist mai. Era una nit que va fer-se de dia, de sobte, amb la lluernor que sortia de la boca de la fàbrica. El cel es va il·luminar, i lluna, estrelles i constel·lacions i núvols grisos van desaparèixer. En un segon, tot era blanc. A la vegada, van caure els ploms i les finestres es van omplir de cares que miraven al cel. Confluint al mateix punt, cap punt, una estesa de llum sense origen ni final, unes estovalles ruixades de lleixiu que havien cobert el firmament i que s'estenien per tot. Com un embut o un ventall obert, la fàbrica s'inculpava. A aquells que s'hi van apropar i la van mirar fixament, se'ls van cremar les retines i ja no van veure-hi més. I de la mateixa manera inexplicable, la llum va retrocedir cap al començament, autoingerint-se, i la foscor va tornar a empassar-se al cel, menys l'entorn de la fàbrica, que seguia fosforescent. Quan la mare va arribar a casa, a la matinada, no va dir res. Es va canviar la roba, va anar al llit i es va posar a dormir. L'endemà al matí, silenci. I l'altre. Però encara el fil d'una claror poc natural entapissava el cel i el va cobrir durant 10 dies. Després, la història d'ara. El remolí. En allò hi havia una cosa que m'excedia i em contenia alhora, que em travessava i es quedava dins meu, però que també s'escopia cap a no sé on, molt lluny, a un lloc on jo no podia arribar amb la mirada. Com perdonar-me? La simplicitat de la pregunta m'abaltia. M'esgotava i em feia jeure ensupit a terra. Boris. Pensava Boris. Però també m'encenia, òrgans, sang i limfa en flames, i no em deixava desaparèixer, moure el cervell a un altre lloc. La pregunta m'estabornia. Mig mort i mig viu a la vegada. Com tothom. I com en Boris. També mig mort i també mig viu. Però jo sóc més fort que ell, pensava. Si no hagués tingut mai por, Boris, si no l'hagués coneguda mai, no hauria sabut que hi ha una cosa més forta que la por que em sobrepassa. Boris. Pensava Boris. Tampoc no m'hauria quedat esperant per això. Per això, ara, aquí, així, no. No ara.
La prova. Entre el que em va dir la mare, el bum-bum de la gent, el que bramava l'avi, la veritat oculta que senyoreja la ciutat, el murmuri del bosc i dels animals, vaig començar a entendre la fàbrica. Que quan, de sobte, la nit es convertia en dia, és perquè hi havia hagut una equivocació. Normalment aquestes pujades d'energia les feien mentre hi havia llum, així la gent no les podia veure. De vegades passava durant la nit, però no gaire. No prou perquè sabéssim del cert de què es tractava, però no prou poc perquè no haguéssim formulat una teoria pròpia, infundada i precoç, que voleiava entre la gent. També que si la ciutat estava neta, com deien els que manaven, és perquè hi havia una altra entrada a la fàbrica, que quedava just enmig del bosc, en una carena del turó poc freqüentada, un angle mort tant pels gratacels de la ciutat com per les 4 cases acantonades a la falda de la muntanya. Per aquella porta entrava el combustible, diguem-ne, que no era ni líquid, ni negre, ni llafiscós. Eren fileres de persones que s'hi endinsaven sense saber on les duien. Jo només ho sabia perquè en Boris m'havia ensenyat una foto d'aquestes cues, de camí a casa. Era un vespre cítric en què tornàvem de l'escola, abans d'acomiadar-nos i que jo seguís el camí que em duia cap a les cases i ell tornés al pis petit de ciutat. Aquell moment de la tarda en què l'absurd de la nostra rutina se'ns abraonava i, sent nen, de sobte es feia costerut. Em va dir que l'havia fet el seu pare, que sovint anava al bosc vestit de colors foscos, acompanyat d'altres homes, i tornava al cap de molts dies. I després passava molts dies més revelant les fotografies i estudiant-les, tancat a l'habitació. I en Boris li n'havia pres una de l'àlbum i la guardava en un llibre perquè no la trobés. Em deia secret. I a la foto, és cert, s'hi veia una renglera de persones que no semblaven persones.